Hola, bon dia. Avui farem un Tyrannosaurus Rex i el farem amb retolador, d'acord? Un acabat amb retolador. Farem servir per fer l'esbós un llapis blau o verd, retoladors permanents i de punta de pinzell. Aquest és prim i aquest és una mica més gruixut, però si feu servir aquest en tenim prou. Vale? I llavors donarem una mica de color gris. Podem fer servir aquarel·la, grisa, anilina, un pinzell, o si no, amb un retolador còpic o similar ens anirà molt bé, d'acord? Començarem fent l'esbós. El format del paper serà vertical, d'acord? Començarem fent en formes geomètriques, aquí més o menys ens aniria el cap. Començaríem fent una rodona, aquí marcaríem el que seria la part del cap. Estem fent un esbós, Aquí marcaríem el nas i més o menys, amb aquesta línia així, seria la zona de l'ull i aquí faríem com una mena de cenyes. Això és un esbós previ, d'acord? Aquí ens en baixaria el coll cap aquí. Aquí faríem com una mena d'el·lipsi, d'òval, com li vulgueu dir. I aquí la cua se'ns aniria cap aquí, més o menys, d'acord? Les potes de darrere, que són les grosses, aquí marcaríem un altre òval, i aquí, amb aquest triangle, serà la pota. L'altra pota ens ve marcada aquest espai d'aquí, que la farem inclinada, així, en aquesta posició, i també li farem aquest triangle. Fixeu-vos que tots dos quedin a la mateixa alçada. Aquí farem una línia d'horitzó, d'acord? Després, les mans del davant són més curtes, començarem marcant-ho així, d'acord? No sé si es veu bé. Aquí més o menys tindríem el que seria l'encaix previ o l'esbós inicial, d'acord? Aquest seria el primer pas a seguir. La segona part del projecte és... L'esbós que hem fet és marcar-lo una mica més, ens anirem per parts. Sempre amb el llapis blau, aquí aquesta zona de l'ull marcarem una mica més. Ens centrarem en el cap, marcarem les celles, anirem seguint el cap. Farem formes no tan arrodonides. Aquí el que faré serà rectificar la boca, fer-la aquí, i aquí li farem una mena d'orifici que té. Aquí farem la forma de la boca amb línies més rectes, més agressives. Aquesta zona de l'ull. Aquesta zona serà bastant fosca, ara la marco així, perquè tinc referència. Aquí farem una mena de marques de trames que ens aniran molt bé. I les dents, d'acord? La boca ens segueix aquest tros d'aquí, és boca, i llavors a partir d'aquí comencem a marcar les dents. Bastant punxegudes. Aquesta zona d'aquí és fosca i és la llengua, però aquí, o sigui, li fem dents des de tot aquest sector. Llavors tot això amb el retolador ho marcarem més bé. Ara només és perquè tinguem una idea. Farem una sèrie de marques orientatives perquè l'acabat el farem amb el retolador. Aquí ens fa com... Al girar el coll, el dinosaure ens fa unes arrugues a la pell, que marcarem així. Fixeu-vos que ara estic marcant una mica més fort el llapis.
Llavors aquesta extremitat d'aquí la convertirem en les urpes del davant. Veieu que ara estic marcant més això. Vale. Aquesta d'aquí també, igual. Una mica més petita perquè està més lluny. Vale. Aquest braç queda una mica amagat aquí darrere. Aquestes arrugues d'aquí les marcarem també. Vale. Fixeu-vos en aquest braç. Aquesta zona d'aquí serà una miqueta més fosca. Vale. Marco més les extremitats. I fixeu-vos, aquí aquest triangle que he fet dels peus farem 3 peülles molt semblants a les d'una gallina. D'acord? Aquí tenim les urpes. I llavors li farem aquesta forma així arrodonida, que després amb el retolador ho acabarem de polir. Aquesta urpa. Aquí farem una mica línies orientatives de la cua. I aquesta zona d'aquí serà una mica més fosca, però això ho farem amb el color gris. Aquesta pota d'aquí la marcarem una mica més. Aquí té com un taló, que en té una urpa petita, i aquí veieu que és igual que les potes d'una gallina. Una i dues. La tercera no es veu perquè es tapa. I aquí marcarem una mica d'ombra. Més o menys la trama vindria a ser així. Marcarem una mica de trama. Ara sembla una mica simpàtic, però li hem de donar un aire una mica més agressiu. Una mica amb aquest ull. Aquest ull el mouré una mica més per aquí, perquè no m'acaba de convèncer. Ara tindríem la segona part, que és l'esbós del dibuix una mica més marcat. Aquesta seria la fi de la segona part. Anem a començar la tercera part del dibuix, que ja agafem el retolador, anirem alternant el retolador prim i el mitjà. Ara jo, per exemple, amb el crit prim ja marcaré l'ull, li faré una marca així. I aquesta és una part molt fosca. L'ull és molt petit, però hi ha una part molt fosca, que és tot el que volta l'ull, que ho farem amb línies molt primes i arrodonides. Amb aquesta trama, amb línies molt primes. I aquí ens anem a l'orifici del nas. El que també farem amb el retolador prim és les dents. Els ullals molt acabats en punta. Jo aniré alternant l'altre retolador, aquest a mi m'agrada molt fer servir aquest, que és més gruixut. Els detalls petits els farem al primer, el que pugui farem al gran. Penseu que hi haurà zones que faré més fosques. És important alternant fosc i clar. Aquí hi ha una zona de la boca que enfosquiré bastant. I aquí em aniré ficant entremig dels ullals que he anat dibuixant. Això els podré anar destacant, aquí a la part de dalt. També entraré bastant aquí dintre, veieu? Per poder destacar. Hi ha un ullal més. Anem a fer una repassada bastant general del dinosaure i els detalls més petits els farem amb el retolador més petit. La boca. Aquesta és la part de marcar més el cap. El traç és bo que sigui una mica variat, que no sigui sempre el mateix gruix. Aquesta és una part més fosca.
tot el traç, fixeu-vos que no sigui uniforme, que sigui... O sigui, intentem fer un dibuix més realista, llavors el traç no pot ser sempre bastant igual, Marcarem una mica el coll. Aquí ja l'acabarem de reparar. Aquesta zona està una mica més fosca perquè està provocada per l'ombra del dinosaure. Aquesta extremitat d'aquí. Les urpes. Farem les potes del darrere. Fixeu-vos ara, com aquí el traç seguint com si fossin les potes d'una gallina, d'un gall, d'un estruç, el que vulgueu. Entra. Cua. Aquí una part bastant fosca, aquesta. Això que faig així és aprieto i deixo anar el retolador perquè la línia final sigui més prima. Aquí, com que és una part d'ombra, també farem exactament igual. Aquí farem el que hem fet amb les altres potes, així. Fixeu-vos el traç, com el traç que fem servir amb el retolador és superimportant. Llavors farem zones més fosques o més clares. Aquí. Aquesta és una part una mica més... Aquesta part del coll és una mica més difícil. Ara tenim el dibuix bastant fet, Ja podríem fer. Ara, el següent pas serà que amb el retolador petit, amb el retolador prim, més ben dit, farem uns detalls de trama que amb el gran doncs, no podem fer. Això no vol dir que amb el gran també el faci servir més endavant. Aquí enfosquiré una miqueta, mentre enfosqui això, aquesta part d'aquí també l'enfosquiré bastant. Són parts d'ombra que m'interessa enfosquir. És molt important que el traç, insisteixo, el traç del pinzell no sigui uniforme, que hi hagi varietat de gruixos en funció de la zona que estem pintant. Aquí enfosquiré una mica més. El dibuix és bo que aneu aixecant el cap i us el aneu mirant, per anar veient les zones que heu d'anar arreglant. No vull que dibuixeu amb el cap amorrat al paper, perquè llavors es cometen molts errors. Aquí farem la línia d'horitzó. Després, ara tornem a agafar el petit i jo faré petits detalls de trama de pell. Per exemple, veiem que la pell... Aquí el traç el faig arrodonit, perquè la cua és arrodonida, no el faig recte, li vaig donar forma amb la cua. Aquí tenim una forma de que la cuixa aquesta ens ve cap a aquest costat, faig trama cap a aquest costat, també marco una mica, aquí simulo una mica la pell, no massa, algun tall que ens vingui per aquí, tot això amb el retolador ben prim. Aquí una mica més, si ens anem al cap, marcarem una mica de línies així, i fixeu-vos, això és molt important, quan estem fent el cap hi ha una zona,
farem una mena de petites taques. Aquest edifici d'aquí també, marquem petites taques aquí. Aquí amb el retolador ben primer, en sentit cap a dalt. Aquí marcarem així, retolador prim. Aquí acabarem d'envoltar, sobretot que ens quedi aquesta part fosca, que només es vegi el forat de l'ull. És molt important, li donarà un aspecte més agressiu. A la part de baix, fixeu-vos, a la part de baix de la mandíbula, entre sota les dents, farem aquestes taques aquí, a la part de sota de la boca, vull dir, unes petites escates aquí, no gaire definides, estem fent un dibuix realista, llavors les formes han de ser una mica insinuades. I una mica de tocat d'aquesta manera. Això superprim, això que faré ara, quasi no s'ha ni de notar. Aquí marcarem una mica així. Línies superprimes. Aquí el que intentarem fer és anar direccionant el traç en funció de la trama de la pell. I la direcció del traç veieu que és diferent. És molt important, la direcció que feu al traç del dibuix. Aquí a la cama farem... Direccionarem així. Perquè no es vegi sol, aprofitant el llapis petit, el retolador prim, farem una mica de muntanyes a darrere. El que està més lluny sempre ho farem més prim, farem una mica sense gaires detalls. El traç, que sigui una mica tremolós, són muntanyes belles. Llavors aquí el que farem serà el tros on està el dinosaure sentat. Farem una mica d'ombra. Els aspectes finals els farem amb el retolador, ja veureu, amb el retolador. Amb l'aquarel·la, anilina grisa o algun retolador gris que tingueu per casa. També podem fer-ho. I aquí seria doncs ja la tercera part del projecte, d'acord? Ara només ens quedarà la part final. L'última part del dibuix és agafar, que es faré servir anilina, que és el que tinc per casa, i amb aquest pinzell anirem marcant les zones, enfosquir unes zones del dibuix per acabar de donar volum. Que no sigui un gris bastant claret, perquè si no es xafarem el dibuix. Això ens ajudarà a donar-li volum. Veieu aquí tot aquest llom d'aquí? M'interessa enfosquir-lo. Aquesta part d'aquí. Lloms, una mica més. Hi ha zones que les deixo clares perquè això ajudarà a que tingui volum. La part del ventre és una part fosca perquè és on no hi arriba gaire llum. El traç del pinzell és important, Fixeu-vos que si faig aquesta zona, li vaig donant
ens anirem a la cama. Aquesta cama és bastant fosca. Aquí també la podíem haver enfosquit més amb el retolador, però bueno, l'enfosquiré més amb el gris. Aquí acabo de fer. Aquesta cama d'aquí. Les peülles. Faig una mica degradat. Aquesta part més fosca i aquesta més clara. Ara aquí intentaré difuminar amb una mica d'aigua perquè no es vegi brusquedat entre la zona grisa. Això és una mica de... amb el pinzell sense pintura i una mica d'aigua ens anirà molt bé. Vale. I ja per últim, la cua, començo marcant aquí. La part de dalt és la més clara. I llavors la vaig difuminant una mica. Així. Podem reforçar una mica el terra. No gaire, perquè destaqui el dinosaure. I el que és la muntanya, simplement només un costat. Podem fer una mica, si us atreviu, fer una mica de núvols. No gaires, però llavors embrutarem molt el dibuix. Fixeu-vos com la part verda que hem fet servir del dibuix en un principi ha anat desapareixent, I fixeu-vos que no hem fet servir la goma en cap moment. Entre la tinta i l'anilina. Això és un esbós bastant ràpid del que és un Tyrannosaurus Rex, Ho proveu, des de casa i res, i és paciència, seguir els passos que us he anat indicant i espereu que hagueu disfrutat molt. Vinga, adeu.